Vols un tros? Llarg i gros. ¿Cómo ha quedado el Águilas, papi? 3-0, ha perdut. Te chorra la tocha. Sí, es que sóc un festeraco de por. Me fa mal la tocha de tanta marmolina. Hòstia, quina calor. Pero no me lleve el trache. Guapo! ¡Guapo Chu! Henry, tu pa mi eres una golosina molt bona, saps? A veure, si acabeu avui prontet, perquè no sé vosaltres, però jo tinc 2 descuentos pa xocola. Pa esta nit. Damunt putxa de J. Guardo. Jo esta nit vaig a ficar-me finet. A ruflar. Tu no tens cara d'haver-te ficat finet mai. Bueno, a veure com fa Henry el Walking Dead. Ja, Henry. Mira com fa Walking Dead. Henry, temporada 1. Bueno, este no sé qué te es que anem a votar. Abuelo, has de matarte, ¿eh? Perdoneu, que estava en costa escoltant Lluïsac. Bueno, no passa res, no? Perquè segur que esteu pensant, no? Lo bo que estic, no? I lo popero que soc, però no tengo que pensar tant en mi. Estem així per decidir si Camps és o no és culpable. A mi particularment m'agrada molt aquest cudet que té de pera. Me torna molt joco. Vinga, votem. Els que pensen que Paco és culpable, calcen la mà. Ué, mancantes. No, mancantes. 11 mancantes. I algú pensa que és innocent? Bueno, t'entenc, perquè és que Paco està al rebot de veres. Paco no és de fiar, per molt bo que estiga. A mi me convidava tot. A mi al principi també, però ara me fa pagar. Paco és molt guapo i a mi me fica finet. Algú té que dir alguna més? Jo sí, saben aquell que diu que van dos per un No m'agraden els xistes de Don Pío. Este chiste no és de Don Pío, és d'Eugenio. Per què penseu que és culpable? Mireu, uns tratges no fan mal a ningú, a qui no li agrada que el conviden? A més, si és normal, si és gratis, per què no? Tu t'han convidat al pis, té gratis i ara te xorra el nas. T'estàs ficat tot fondón. Sí, atenc que pastilla que tu... No vaig menjar jo sola la pastilla. No sé que m'encanta. Que bueno. Avui, per favor, que està abans de l'home. Perdone vostè. És que jo les pastilles me torno tot loco i m'encanta. ¿Qué estás picando algo muy interesante entre Don Pío y Eugenio? Por favor, se dedica usted. Pues a mi Don Pío m'encanta. I si me chorra el napo que me chorre. Perquè a mi me dona igual lo que digueu vosaltres. Jo tinc tabique de sobra, em dona igual lo que me digueu vosaltres. Ja fer la mà. I jo vaig a fer-me un mitja més, perquè a mi m'agrada ficar-me hasta l'ojete. Pero bueno, pa mi és culpable, perquè és molt bonico que te conviden a coses, però després t'acostumbres i vols més i el nas t'explota. Calla't ja, viejales. Que tens el moño pitjor que Castri el farllasso. I en el coro què diu? Espera que xule la bolseta que està fresqueta. Pa mi Francisco es culpable. A mí me regaló este mocador de Forever Young. Pero es més falso. Tots els regals són més que falsos. I la farina també. I damunt esta chaqueta tampoc és de fiar. És més falsa que chiquitete. No te fies, guapo. Però què més dona que foren falsos? Damunt que te fiamos regalets, això vol dir que te volían huevo. No eren verdaderos, ni me volía a mí. Pues yo un día esquí de festa en Paco, sí. Qui decía així ni de festa en Paco? I un dia esquí de festa en ell i me convidava a tot. Eres un falso. Tu sí que eres un falso, ell sols me volia a mi. Te ho vaig a demostrar. Mira esta foto d'una nit que es queden de festa. Mira que guapo el cabronazo en les fotos. Echanimos posar els dos més que a tope en la Golden. La Chemos convidaba a Juanoles a chuplar del cucurucho. Y después anaren de after. Ningú podia mai en la pista. Lo que més le agradava el hardcore. Fa tant que no el veig.
Francisco. Oh, te posava palos y después se anava. Paco es culpable porque me regalaste navalla y ni es d'Albacete ni talla la farina com a mi m'agrada. És possible que Paco solo regali navalles autèntiques d'Albacete al seu únic i verdadero amiguito del alma. Pues a mi també me volia. Y si no te ho creus, mira el paper. Fica, lo nuestro es muy bonito. Això t'ho fica el bigotes perquè Paco me volia a mi, no a tu. Calleu-se ja perquè Paco sols me volia a mi. S'aneu a enterar, cabronazos. Oh, hòstia, hòstia. Una autèntica d'Albacete. Se trata d'una autèntica navalla d'Albacete. Paco me volia a mi molt. Quedàvem en ma casa tots els dies i veiem a Tonet en l'alqueria blanca. Sí, tots els dies, claro. L'alqueria blanca no la fan tots els dies. Perdona? Que no, home. Eres una mentirosa. La tinc en DVD. Calleu-se ja, hòstia, per l'amor de Déu, que me xorra el nas. Lo que vull dir-vos és que jo almenys la tinc aixina de llarga. A més, per què no votem altra vegada i decidim què fem en Paco? El abuelo Ruflarín té tota la raó. Votem altra vegada, guapos. Ja, m'ha caigut el paper. M'encanta. A veure, m'encanta també. A veure que llueix. M'encanta. A veure... Ojete, calores. Saps què vol dir? Però què hòsties ha passat així? Ojete calor son ellos que cantaban a pajaritos. Ojete Calor es un grup que no haría pero no agarrarlo. Perdone usted, pero Gente Calor tiene unos temazos que te cagues, con 060 o Corre Sarah Connor o Política. O Gente Calor es un grup de merda que no n'hi com escoltar-lo tampoc. Preferís que el flequillo de Hilario Pino. He de dir-ho ja. Porte paquet. Però cagué finet. Bueno, pareix que al final Camps el que més volia era Henry que li donava la navalla, però jo sóc el més popedo. A veure, tot pa a casa, ja. Però jo sóc l'únic que tinc una foto de Francisco. Ell me tenia unes ganes loques. Francisco, per què m'abandonares? Francisco, per què? Per què, Francisco? Per què m'abandonares?